Jo crec que hi ha una Espanya negra molt profunda que encara no s'ha esbandit. I crec que hi ha unes forces que a base de pactes, com que totes es necessiten les unes a les altres, poden arribar a tombar-la i a fer lleis que permetin anar més enllà. Mira, jo me'n recordo quan estava a la FAPAE, estava de vicepresident de la Federació de Productors d'Espanya, que quan votàvem els valencians, els gallecs, els andalusos, els bascos, quan votàvem aquests, guanyàvem les eleccions i gràcies a això vam aconseguir que amb menys diners de recaptació, si era en català, en basc o en gallec, una pel·lícula tingués les mateixes subvencions que una pel·lícula espanyola. Em sembla absolutament imprescindible que el que és la perifèria peninsular i els progressistes que sols ja veuen que no es desfan de l'Espanya negra, com que es necessiten, acabin pactant, arribant a formes pactades. Ja sé que ara tothom em dirà, home, vist el que ha passat, vist el que ha passat, jo crec que estem en una etapa així i després estem en una etapa molt bèstia. Estem en una etapa de globalització, de xarxes, els joves, per exemple, la desinflada dels joves és tremenda.